Navàs, la primera acció de govern va ser baixar-nos un 50% el sou. No fem política per enriquir-nos. A Vic lluitem cada dia, als plens i al carrer, contra el feixisme, el racisme i l'exclusió social. A Vilafranca hem obert les portes de l'Ajuntament a la població. Entitats i organitzacions poden presentar mocions i defensar-les. Artés treballem per recuperar la memòria històrica i per eliminar definitivament el monument franquista. A Celrà organitzem trobades veïnals per decidir sobre els afers públics, com el pressupost o els serveis municipals. A Berga i a centenars de municipis hem sigut el motor en l'organització de les consultes per la independència. A Molins de Rei hem impulsat un certamen per retornar al poble part dels ingressos dels nostres regidors. A Sant Celoni, a través d'una consulta popular amb una gran participació de veïns i veïnes, vam aturar un model urbanístic basat en la destrucció del territori. A Sitges destapem els tractes a favor del nostre Ajuntament cap als especuladors. A Reus hem denunciat la corrupció a la sanitat pública catalana i hem forçat la dimissió del president de l'Institut Català de la Salut. A Valls denunciem l'especulació urbanística i defensem el dret a un habitatge digne. Des de Torà hem lluitat i lluitarem en defensa del medi rural i en contra la implantació d'abocadors de residus industrials i urbans. A Viladamat, per ordenar el territori i crear noves infraestructures, fem consultes populars. A Sant Cugat hem lluitat per fer fora l'exèrcit de Collserola i hem aconseguit que el ple es posicioni contra les pràctiques militars al Parc Natural. A Vilanova hem denunciat el xantatge dels bancs sobre el municipi perquè no volem que les classes populars paguin el deute il·legítim.